Em dic Fatoumata, vaig arribar a Catalunya 13 de març l'any 2003. Vaig començar el primer lloc de treball, ha sigut a la Riba. El 2014 vaig tornar un altre cop a la mateixa empresa, Grup Boera, que es orlava en l'espai gironès Sushi Bar, una cuina japonesa. Fent sushi fora i el wok seria dintre, però el sushi de fora, com que nosaltres som negres, no podem fer sushi de cara al públic. Aquest moment era molt dolorós i vaig sentir tan discriminada. M'havia dit que tu has de seguir treballant i t'arribaran el dia que te pujaran la categoria. Jo vaig dir cap problema, perquè el que m'agrada és sempre fer la meva feina bé i complir, i dia a dia sento rebutjada, rechaçada, discriminada. Doncs és com una pel·lícula i la història i no me l'havia crec mai que me podia enganyar tan brutal i a més he confiat. És com una trauma, no? Perquè tinc 4 fills i tothom sap, quan firmes una baixa voluntària a aquest país, no tens ni a dret ni a atur ni a paro. Aquesta campanya, perquè la gent que sàpiga el món laboral, l'explotació que hi ha i la discriminació que hi ha i el maltractament que hi ha en els llocs de treball. Estic fent tot això per la lluita i per nostres fills, per la convivència i dia a dia, que sigui millor. Soc una negra, orgull de ser negra i per tirar endavant. Moltes gràcies.